Cargols a la llauna. Menjar cargols a la llauna no és una cosa moderna. Ja fa molts anys que es crien i consumeixen. De fet, es té proves que ja en l'època dels romans es consumia. És una recepta típica catalana, que depenent de la zona de Catalunya es prepara d'una manera o d'una altra. Existeixen les variants de Lleida, Girona o Tarragona. La podem fer amb tomàquet, amb salsa o amb allioli i els podem cuinar a la brasa o al forn. Aquest plat és especialment típic de les Terres de Lleida, on organitzen des del 1980 l'Aplec del Caragol de Lleida. L'Aplec del Caragol, que té lloc la segona quinzena de maig, és la festa més multitudinària de Lleida. I un dels esdeveniments lúdico-gastronòmics més importants de Catalunya. Durant 3 dies, milers de lleidatans repartits en un centenar de colles disposen d'una parcel·la als Camps Elisis per consumir unes 12 tones de caragols. Els visitants poden gaudir de la zona de restauració habilitada al mateix recinte per tastar diferents receptes a un preu popular.